¿Dónde dirías que se fabrica la mayoría de globos del mundo? De globos, entonces en Italia. Alemania. En América. Uf, yo qué sé, en Asia. La China. Ni xinesos, ni alemanys, ni americans. Són d'aquí, d'Igualada, i fabriquen la majoria de globus aerostàtics. 9 de cada 10 van al mercat exterior. El 87 doncs ja vam començar a exportar a Alemanya, i al Japó i a diferents països. Tot això porta un procés de certificació que és bastant complicat, però bueno, hi tenim la mà, doncs ja hi estem acostumats. Un globus costa entre 20 i 100.000 euros. Els fabriquen de totes les formes i tamanys. Una ONG els ha demanat un, immens, en forma de cadira de rodes. Es fabriquen menys globus destinats a la publicitat. Els de passeig, en canvi, estan en expansió. Les rutes per turistes s'han popularitzat en els últims anys i és el seu principal negoci. D'aquí surten la meitat dels globus que es fabriquen cada any a tot el món. Fabriquen un centenar de globus l'any. Ho fan tot, des de les cistelles als cremadors. La clau és la innovació. Ara estan desenvolupant un mecanisme de cadira de minusvàlid que els permet veure millor les vistes.